de reserva prèvia en aquest acte i estic amb la tessitura del que deia el dilluns a la primera conferència en Fabregat, de l'Ajuntament de Barcelona, tancat la festa de la Mercè d'Ajuntament, entès que no s'ha ni de suspendre ni de posposar, sinó que s'ha de fer ni que sigui d'una altra manera. Llavors, aquest cicle d'actes, de conferències, que ha organitzat l'Associació de Bestiari i aquí haig de fer esment i un gran agraïment al Mercè Llora, que ha pogut organitzar aquest cicle de 3 conferències al voltant de la festa del Corpus. El Corpus va molt vinculat a la festa i al bestiari i a l'imaginari festiu de la nostra ciutat i s'aprofita aquest any que es celebra el 700 aniversari del primer Corpus que tenim documentat, que es va celebrar a la ciutat de Barcelona, i aquesta festivitat que s'ha organitzat una sèrie d'actes tant de l'Ajuntament com amb la col·laboració de l'Església de Barcelona, de l'Arquebisbat i la Catedral, i que a més eren patrocinadors del Born. Per tant, agraïment a tots ells que això hagi pogut fer-se perquè faltava això, una publicació d'un llibre que ens situés al llarg de les activitats i el que anirem coneixent al llarg de tot aquest any, perquè la celebració d'aniversari durarà fins ben bé el Corpus de l'any que ve. Moltes activitats que ha costat arrencar, la situació que estem, però crec que encara es donarà peu a fer moltes més coses, com s'estan fent. De fet, l'Amadeu avui fa aquesta presentació, no és només una presentació del llibre, sinó que ell parlarà de moltes més coses. El llibre el presentarà en Ramon Ullell, que és responsable de director de comunicació i de relacions públiques de l'Arquebisbat de Barcelona. Ell centrarà una mica en els continguts del llibre, però llavors l'Amadeu s'extendrà en un discurs que segurament anirà molt més enllà, perquè tindrà continuïtat amb la conferència del proper dimarts, dia 22, amb el aquí, sobre el marc arquitectònic, les manifestacions vinculades, com es manifesta tot això en aquest espai, com deies, sí, un mica seguíssim. La manifestació i a part d'això, l'Amadeu també farà una altra conferència, els que vulgueu venir a Caldes de Montbui, organitzada per l'associació catalana de Faires, perquè té moltes coses a dir, molts àmbits de la festa. Durant l'any, l'entrevista de Sitges, Lloriat, en fi, els que seguiu a les xarxes podreu anar coneixent. Qui és l'Amadeu Carbó? Jo crec que em fa gràcia estar aquí. Llavors res, perquè estem una pregunta molt. Una mica el defineixen aquí en la biografia del llibre. Ell és educador social, folclorista, escriptor, ha escrit molt. De fet, us aconsello que visiteu la seva pàgina web. Ell ha fet un recull del que ha fet al llarg de la seva vida i crec que ell mateix s'ha quedat sorprès de tot el quantitat de coses que s'ha arribat a escriure al voltant del món de la festa. I també se'l defineix com un activista en el món festiu des de diversos àmbits. Clar, dir que és activista del món festiu, es pot conèixer ja, ja us ho podeu imaginar. I el que és de destacar, el programa de ràdio de festa, que col·labora amb molts continguts que el programa que ja porta des de 30 anys i una feina ingent i és membre del comitè executiu i coordinador de l'inventari del patrimoni material de l'Arquebisbat de Barcelona, membre del Consell de Cultura Popular també de Barcelona. Ja tinc la imatge. Si tingueu interès pel llibre, us agrairia que al final la manera que us el pot signar i manteniu distàncies, no us el recupereu al voltant de la taula del llibreter
mica l'ordre, perquè visits per això. En fi, crec que les presentacions, la paraula, començar a presentar aquest llibre. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Gràcies per la vostra invitació. Em sembla que és la nostra. Crec que és un honor per nosaltres poder presentar aquest llibre. M'agradaria fer alguns comentaris sobre el que representa aquest llibre en el context que celebrem o ens celebrem ja, d'alguna manera, el 700 aniversari del professor de Corpus de Barcelona. I deia jo no fa gaire que la història és tossuda. La tossudesa està en que sí, la celebració, però el 2020 és el 2020. El 2021 s'ha fet l'any 701, que celebrarem aquesta festa. Quan ens vam posar en contacte, jo crec que des de fa temps, en l'Amadeu, quan ens vam posar en contacte per veure què podia representar escriure un llibre de Corpus, ens semblava una aventura un tant arriscada. Per què? Perquè sempre que es parla de la paraula corpus o de qualsevol pronunciació d'aquestes, automàticament es provoca una relació amb el món religiós i sembla que avui dia no interessa. Però hi ha determinats moments en la història de la ciutat que són tan importants com aquest. Per què? Perquè en aquella festa de Corpus que tenim documentada des de 1320, probablement es va fer des de 1315 o 1316, una de les primeríssimes professors de Corpus que es va fer a Europa, tenim un fet important que és dues entitats importants de la ciutat, les més importants en aquest moment, que són l'Ajuntament i són la Catedral de Barcelona, decideixen les dues amb una gran vinculació per la relació de clergues que estan ficats en el Consell de Notaris de la ciutat, decideixen que la professó de Corpus es converteixi en la gran festa major de Barcelona. I aconsegueixen fer una cosa que avui potser ens sorprèn, però que no ens hauria de sorprendre massa en el temps. El Corpus és d'alguna manera allò que es deia antigament la Bíblia dels pobres, la Bíblia Pauta. Per què? Perquè era una forma d'explicar i de publicitar allò que era el missatge cristià, que és a través de l'exposició més difícil, que és l'essència de la professó de Corpus, poder fer totes aquelles representacions al carrer o manifestacions que d'alguna manera fessin entendre a tota la gent què significava el que s'estava fent. I n'és aquí una cosa que no deixa de ser important, que és el que el Corpus és d'alguna manera la llavor de totes i de moltes coses, festes populars que tenim avui dia. Cal dir, de la mateixa situació que es representa a Berga, és una representació de dimonis típica del Corpus i més del Corpus. Cal dir que totes les representacions que es fan en gegants, en capgrossos, són partint del Corpus. Cal dir fins i tot que moltes representacions de les passions parteixen del Corpus i fins i tot aquests dos últims anys, he vist que Cervera, partint de la professó del Corpus de Cervera, recupera l'antiga representació de la passió, que no és precisament la passió que representa el gran teatre, sinó que és allò que es representava als carrers de Cervera. Per tant, jo crec que aquest llibre aporta una cosa que és fonamental. Primer de tot és el record del que significa Corpus des de la vessant del moment en què es fa i també des de recordar novament una vegada més al llarg dels segles el que avui representa per lo popular, per la festa, per la diversió del que és avui el món popular, doncs de totes aquestes festes que tenim a Barcelona i a Catalunya, no sols aquí, sinó en d'altres indrets del país. El llibre està constituït d'una forma molt interessant, és a dir, comença amb una història de per què és el Corpus, no la repetiré, la tenen al llibre. Després insisteix d'una forma molt interessant en veure quin efecte té aquesta primera professió de Corpus pels carrers de Barcelona l'any 1920. Situant-nos avui en aquella data ens és una mica complicat, perquè diem sortim de la catedral, però és que la catedral no era la gòtica. O sigui, tot just en l'any 1998 s'havia començat a construir la catedral gòtica i, per tant, un tros molt petit de l'absis de la nova catedral gòtica estava encasquetat d'alguna manera per apatar la catedral romana.
Per tant, tot el moviment es feia des del romànic. Per tant, la catedral gòtica, quan parlem de quan mai al claustre, no existia. Probablement existia un claustre romànic del qual encara no tenim grans evidències per dedicar. I, per tant, ens hem de situar en un temps molt diferent de conceptualitzar una catedral d'aquesta magnitud de la nostra catedral gòtica. Avui, tot just si es miren algunes pedres, veurem que encara en l'any 1340 estava escassament a 3 metres d'alçada en les parets. Vol dir que teníem només l'absis l'any 1338, consagrant l'altar, i per tant vol dir que estàvem en un panorama de carrer molt diferent. Tampoc teníem el bisbat al costat que tenim ara, sinó que teníem just a l'altra banda. És l'únic que després de la conquista dels àrabs, després de la famosa entrada de Barcelona del Matzur, van quedar les muralles abandonades durant molt temps i allà per primers del segle XII, molt poc després de la consagració de la catedral romànica, en el 58, ens apareix el bisbat movent-se on el tenim avui. Per tant, el bisbat és un dels edificis més antics que tenim a Barcelona, una part d'ella, la més antiga, són obres que daten del segle XII. I per tant, el bisbat que el teníem avui mirant a la catedral a l'esquerra comença a desaparèixer per trasllanar-se. Per tant, la topologia de la ciutat, que avui podem fer una imaginació, la professor sortia a la catedral i entrava al claustre i passava per aquell carrer altre, la topologia era molt diferent. Per què? Perquè, per exemple, on tenim la plaça Nova hi havia edificis i davant de la catedral hi teníem el cementiri romànic que no desapareix fins que la catedral desapareix per en sobre la Galilea, que és el parc de l'Antena. Per tant, hi ha una història, un corpus, almenys de 80 o 90 anys, que transcorre, que es mou en una topologia molt diferent de la que avui coneixem com a barri. Però el que sí és cert és que implica una gran relació entre l'Ajuntament i la catedral. Una relació que afecta a moure les colles, a moure les representacions, a pagar els àngels, a pagar els músics, a pagar els ciris, a pagar tantes coses perquè donin compliment d'allò que realment la ciutat volia. I automàticament genera els costums, com en el famós barri de Corpus Christi, amb les famílies més o menys de categoria, i ens va donant origen a tota una sèrie de coses com són els carrers engalanats. Perquè la primera ja demana que els carrers s'engalanen. Si posi pedres. No és perquè tingui una connotació, diguem, cerimonial respecte al professor, com està sinó simplement perquè els carrers no estiguin descabellats. De tantes vegades s'han de fer carrers i portes. Bé, per tant, aquí tenim una llavor que llibre jo crec que recull. El recull bé tant des de l'inici com des del que succeeix a partir de la primera petició de 1320, que per cert, acaba amb la seva trajectòria, a través de la propera església de Santa Maria de la Mar, i que la primera petició la travessa i dona la volta per tornar-nos ja per l'antic convent que estava situat al divuit dels franciscans. Sí que d'alguna manera aquesta situació també fa veure que la topologia és molt diferent. No oblidant que a primers del segle XIV tot just s'havia acabat de fer la consolidació que coneixem avui com el barri de la Ribera, o com el barri de la Ribera, que tot just tenim l'església de Santa Maria del Mar acabats. Per tant, tot l'espai del que avui ens imaginem és una mica. El segon aspecte que volia remarcar d'aquest llibre, crec que és molt interessant que avui es posi en valor el que la col·laboració ciutadana sempre és una col·laboració de moltes institucions. Però particularment es pot ser creient o no creient, es pot ser religiós o no religiós. Però el fet és que la festa dedicada a ser per tota la ciutat, que també en aquell moment tenia unes connotacions de tota mena, pot ser una col·laboració oberta entre un ajuntament i una catedral. O sigui, no hi ha cap objecció. A vegades es diu que no hauria de ser així, que és igual. El fet és que és igual. No cal que anem més lluny. Avui fa escassament 200 anys, l'any 1821, l'Ajuntament de Barcelona demanava
que es fes interseccions per la pesta que hi havia en aquells moments a Barcelona a la Verge de la Mercè, de la mateixa manera que s'havia fet l'any 1634. I deia, l'Ajuntament de Barcelona deia això: deseoso este cuerpo político de acudir a la divina misericordia, con humildes preces con el objeto de alcanzar un remedio para las enfermedades sospechosas que afligen a esta populosa capital, se sirvan dictar las providencias convenientes para dar principio a las rogativas que previenen las leyes en este caso. És fascinant. Avui llegint d'aquesta manera que es pogués plantejar una situació d'aquest tipus. Si avui probablement demanéssim una cosa d'aquest tipus, ens quedaríem tots plegats una mica perplexos. Però aquesta és la situació de col·laboració, repeteixo, amb un govern, a més, en aquell moment no era precisament un govern d'una situació catòlica apostòlica, sinó que més aviat problemàtica. Per tant, vull dir que en els moments d'ajuda o en els moments que es necessita molt de la ciutat, sempre hi ha hagut una col·laboració ciutadana. Això parteix fins ben entrat al segle XV, on tenim en el primer llibre de solemnitats potser la descripció més bonica de la professió i del que significa per la ciutat. La descripció d'on van els àngels, on van les representacions, on van les enderrons, i ens dona una mica la visió del gran moviment que havia de tindre aquesta ciutat per posar tanta gent en solfa, començant per les autoritats que hi participaven, tant religioses com civils, com per posar d'acord els gremis, per posar d'acord els moviments que es volien a la ciutat, confraries, grups religiosos. I d'aquí parteix una altra cosa que és molt interessant encara avui dia, que és que una gran part del protocol civil que tenim arrenca d'aquest document. És a dir, una gran part del protocol civil que tenim ens arrenca d'aquest document. Evidentment, amb els millors que tenim. Bé, crec que, per tant, retornar aquests orígens, rellegint el llibre de l'Amadeu, ens pot ajudar a entendre una mica per què les coses són i per què les coses canvien. Però, clar, cal dir una altra cosa que és important, jo crec, des d'aquest llibre, és l'esforç que ha fet l'editorial Bruguera, perquè hi ha una cosa que a vegades en els llibres no s'aprecia. Aquest és un llibre que escassament amb 54 pares es llegeix tota la història de la persona. Però és que el llibre té bastantes més planes que això, té 100 euros. La diferència, jo crec que és molt interessant, primera perquè té un lèxic que ens ajuda avui a fer entendre a la gent jove moltes coses que no saben. Ho dic així de cru, perquè moltes vegades també puc explicar que és un Sant Cristo, que és una pila baptismal, una cosa senzilla. Això és habitual. Ja no parlo de quan parlem de prontuaris, o quan parlem d'Eucaristia, o quan parlem de ginesta, o quan parlem de tantes coses senzilles, que potser els que tenim una certa edat no estan acostumats a fer. Per tant, aquest glosari, jo crec que tantes vegades aporta una riquesa al lèxic del vocabulari i al conèixer una mica les coses. Un altre aspecte que crec que és important, i que això ho aporta Bruguera, les edicions Brugueres, és la capacitat d'haver posat amb tanta cura i amb tant d'estimació els facsímils dels documents que fins ara no havien estat curats, fins fa ben poc, i per tant sempre hi havia dubte si els historiadors clàssics de la Barcelona, Duran i Sant Pere, aquests documents els havíem vist tot, o si avui tenim el facsímil d'aquests documents, i per tant sabem que és cert, però després la cura fantàstica de tots aquests, diguem, diagrames o dibuixos que en moments determinats es fan fets, que enriqueixen molt. Per què? Perquè avui que estem en un món on el que prevaleix és un digital, on el que prevaleix és la informació de tuit, la rapidesa d'una notícia, almenys el qui no vulgui llegir, només veient els dibuixos, podrà entendre la complexitat, podrà entendre la diversitat i podrà entendre el per què arrenquen algunes coses que potser avui se'ns fan una mica difícils o incomprensibles. I sobretot pot ajudar no tant a que la gent que ja tenim una certa edat puguem entendre més o menys el nostre carinyo, com vostès vulguin, aquest tema, sinó sobretot perquè el jovent pugui entendre moltes coses que succeeixen des de la ràdio. És que tenim ja una certa edat i tenim nets, una de les tasques que ens corresponen és fer-los posar la boca de cocodril.
És a dir, explicar-los històries que ells puguin entendre perquè s'arreli en ells el sentit de país i allò perquè estan fent les coses. Per tant, jo crec que aquesta col·laboració és una bona col·laboració. Dir finalment que quan el Corpus pren el pols a la ciutat, des del punt de vista, diguem, d'església, i això és el que toca a mi dir aquí, sentim una satisfacció com ha sentit el propi cardenal Vella i els bisbes auxiliars que tenim a Barcelona, de que es pogués donar un caire popular, un caire participatiu, un caire obert, que lamentablement el 2020 no ens ha permès fer, però que esperem que l'any vinent es pugui celebrar perquè la pandèmia hagi passat, perquè quedi molt arraconada i perquè realment puguem donar un crit de joia novament recuperant d'una forma visible, singular teatralitzada, amb la mateixa il·lusió que potser es va fer en anys enrere i que avui bé potser ha perdut un sentit que queda moltes vegades ben reflexat o reflectit en això que hem vist aquí tantes vegades que sembla que el Corpus sigui molt com mai. És molt més de tot això. És una tradició més. Finalment, dir una cosa que és important. Si ens convé recuperar moltes festes populars religioses, de moltes d'elles s'ha de dir que es van perdre per la falta de sentit de lo popular en la mateixa església. I de la mateixa església, moltes vegades després del Concili Vaticà II. Avui és un gran interès que el popular succeeixi. Per què? Perquè encara que no ho sembli, a Barcelona en aquests moments tenim vives quasi 10 centenars de confraries. Això era inimaginable. Avui tenim moviments de gent jove que s'estan movent per recuperar tradicions que moltes vegades són tradicions arrelades en la fe i totes aquelles que no estiguin arrelades en la fe tampoc són de gran interès, però sí que tot allò que promociona la possibilitat que sigui un encontre entre les persones, que sigui una forma de comprendre, que sigui una forma d'ajudar, que sigui una forma de participar, són sempre benvingudes. I només hi ha, com a última anècdota, que ens sentim contents que vosaltres, els editors, i particularment la Manel, que tant ha escrit sobre temes de cultura popular i que tanta feina queda, perquè està revisant els arxius, i aquells arxius des del segle XI, per revisar les festes populars i que no acabaràs en les possibilitats perquè no han acabat la història, puguis seguir continuant fent això, explicant moltes vegades o explicant els orígens de les festes. Puguem fer entendre moltes vegades a la gent jove de què parteix la nostra tradició, què parteix la nostra cultura, i fer-la entendre des d'aquest sentit de pensament ampli, pensament no restringit, de pensament fidel en el que són les nostres tradicions primigenes i el que són els nostres orígens, perquè al final, en moltes d'aquestes tradicions, hi ha el seny i la baixa del nostre poble. Ja està, això és tot. Moltes gràcies, Ramon. Agraïm una vegada més la presentació, tant en Robert com en Ramon. Escriure no és una tasca fàcil, però els que ens agrada escriure ens ho passem molt bé a l'hora que patim. Dic això perquè, ostres, a vegades costa molt quan i arribar aquí a la presentació d'un llibre és quan ja, en el fons, estàs tancant una etapa, perquè escriure un llibre sempre és una etapa llarga. Aquest llibre, després us faré un pròleg perquè serà una mica la xerrada del dimarts, però us explicaré la gènesis d'aquest llibre. Aquest llibre no neix de ben nou. Aquest llibre té un assessor, que és un llibre que es va publicar fa 23 anys, que vam publicar amb l'editorial El Mèdol i l'Associació Mares. Hi ha el coautor, la Toni Serés, que vam fer el treball conjuntament, revisant textos de la Mares, i em vaig dedicar a fer aquesta part de signes de documentació, de revisions de les documentacions, etc. Per tant, no és un treball que neix de zero. No és la primera vegada que m'hi he enfrontat al Corpus i sempre m'hi he enfrontat acompanyat. Aquesta vegada també hi ha un autor, que sóc jo, però a darrere d'aquest llibre hi ha quantitat de consultes, quantitat de persones, molts esteu aquí que també compartiu amb mi aquesta
aquesta dèria per la festa i per la documentació de la festa i us faig 10.000 preguntes i dubtes i tots, de vegades, suposo que deveu pensar que soc ben liró. Però també aquest llibre, jo em vull d'aquest llibre que és vostre. Dit això d'aquesta gènesis o aquests orígens d'aquest llibre, anem a entrar una miqueta també, per dir-ho d'alguna manera, en coses que jo observo del corpus barceloní, que és extrapolable a quasi tots els corpus, perquè al fons el corpus és corpus. El corpus és una festa molt ben magrada per l'Església, però arreu té particularitats que la fan i singularitats que la fan única. Per exemple, jo sempre dic que a Barcelona especialment el corpus s'hi conjuga el diví i el profà. I això que sona una cosa tan estranya seria tota aquella part religiosa, la celebració de l'Eucaristia, perquè la festa del corpus és la celebració de l'Eucaristia, amb tots aquests elements populars dels quals molts que estem aquí en formem part. Però a Barcelona agafa un caire especial ja també en com nosaltres fem la processó del corpus a partir de la nostra pròpia custòdia. La custòdia a Barcelona no és una custòdia normal, és una custòdia molt especial. És una custòdia que sabem la seva existència com a mínim des de principis del 15, del 1401, però això vol dir que probablement és del 1300 i molt, la custòdia que tenim. Però és una custòdia que surt al carrer entronitzada damunt d'un tron que nosaltres diem que és el tron del rei Martí. Dic que diem perquè encara no podem dir-ho amb severitat, però fins a dia d'avui la veu popular ha creat aquest imaginari de la caiguda del rei Martí, que probablement no és. Aviat sortirà un estudi que diuen i expliquen que ratifica aquest tema, però no és normal que una custòdia surti intronitzada en un lloc, en aquest cas, d'autoritat civil o d'autoritat, en aquest cas, monàrquica. A més, amb una llegenda que hi ha al darrere del tron del rei Martí, ara faré allò de les veritats imaginades. S'explica que aquest Joan II, en dit de mort, sense herència, sense descendència, sense un tro que ja no heretarà mai més el casal de Barcelona, i diu, bueno, qui vols que hereti aquest tro? I diu, el que està sonant ara, i estava arribant el viàtic. El viàtic arribava amb la campaneta, la seva darrera comunió. I l'home, per tant, aquest tro va passar. La veu popular diu que aquest tro va ser cedit a la catedral de Barcelona i des de llavors és aquell tro on la custòdia hi reposa. El poder diví, el diví i el profà, units en una sola imatge. Això costa molt. A més, aquesta custòdia és una custòdia que és una obra d'orfebreria espectacular i és una obra d'orfebreria que no coneixem l'autoria, no hem trobat l'encull, no s'ha trobat l'encull, això els joiers ho saben molt bé, això de l'encull, però és una peça, una mini-arquitectura gòtica, una microarquitectura gòtica, que està plena de joies diferents. Està plena de joies diferents, d'aportacions, de donacions de persones i que aquestes joies han anat a parar. Aquestes joies permeten actualment resseguir qui, per un cantó, qui eren els donants, quan se sap qui eren els poderosos del moment, però una cosa molt interessant, les relacions polítiques que hi havia entre el casal de Barcelona, entre la ciutat i els nobles de Barcelona, amb Europa, perquè trobem diverses joies donades que ens arriben de les famílies fortes europees. I això permet establir un imaginari de com podien ser aquestes relacions que probablement els historiadors, que jo no soc futbolista, no soc historiador, en sabran més que jo i sabran trobar documentació que pugui arribar a fer conèixer aquestes relacions que teníem Barcelona amb Europa i amb el món. Per tant, imagineu-vos, no?
aquesta idea del diví i el profà, hi ha una joia que és molt important, que és el pèsol, que en el fons és una vaina de ginesta, que aquest pèsol es deia que era una donació del gremi dels hortalans. La tradició sempre diu que és del gremi dels hortalans i li dona aquesta patina de la gent organitzada de la ciutat que també participen en la custòdia. I aquella vaina de ginesta és de la casa dels reis francesos del moment que la regalen a Barcelona. Per tant, es pot establir una relació. Això en el cas de la custòdia, la idea del diví. I una altra idea que del corpus sempre hi ha això com a preludi o com a pròleg del que explicarem a la xerrada del dimarts. El corpus és una forma ordenada d'ocupació del carrer. És una forma ordenada que ens permet veure, fer visible la ciutat. Allò que normalment no veiem, les processons del corpus són per veure i ser vistos. D'acord? Per veure i ser vistos. I s'endreça la processó al carrer d'una forma perfectament ordenada que permet, de manera visual, desgranar com s'endreça jeràrquicament la ciutat, tant a nivell, per exemple, de la jerarquia, per entendre'ns municipal, que tenen tots ordenats, les jerarquies religioses, les jerarquies parroquials, perquè també s'endrecen les parròquies en un ordre determinat i no un altre. I la que va més enrere és més important o més antiga. No diguem més important, diguem antiga. Però aquí a la ciutat, ara permeteu-me, no era el mateix ser parroquià del Pi que ser parroquià de Sant Andreu. I aquí es veuen les rivalitats, fins i tot de parròquies, o fins i tot entre les ordres religioses. Fins al punt que passen episodis, tant amb els gremis, les confraries. Aquests episodis els veurem que es repeteixen amb els gremis, les confraries, les ordres religioses, les parròquies, que hi ha conflictes, perquè la festa, si una cosa és conflicte també. I fins i tot se'n genera, o també se soluciona, però la festa també és conflicte. Això, la gent que esteu portant la Mercè ho sabeu molt bé, que la festa és conflicte. Fins al punt que de vegades aquest conflicte es genera per en quin lloc ocupo jo, que soc sabater vell, dels sabaters vells, en el seguici processional. O jo, que soc franciscà, en quin lloc ocupo. O jo, que soc el regidor, per entendre més tal, perquè estic més enrere o més endavant. I això acaba generant autèntics conflictes de representació. En el fons són conflictes de comunicació. El que fem al carrer és un gran acte de comunicació. I fins al punt que s'han d'arribar a solucions salomòniques. Al corpus no hi ha res més protocolitzat, amb un protocol rígid i treballat. A Barcelona si hi ha una cosa que té un protocol rígid i treballat, és el corpus. Ja des de finals del 14 fins ara. Doncs veurem que s'acaba solucionant temes com els anys parells, els sabaters nous aniran a la dreta, ens hem d'imaginar la processó passant dreta i passant esquerra, i els anys parells a l'esquerra, amb la mateixa posició que els sabaters nous. És a dir, s'ha d'acabar d'arribar a solucions salomòniques d'aquest tipus. Ara nosaltres ens ho veiem i diem, home, però permeteu l'expressió, això és una collita. Doncs no ho és. I no ho és. Perquè si ens hi fixem, i ara que estem amb companys que hem tirat foc durant molts anys, en el complex que hem compartit molts correfocs ja als anys 89, 90, etc. Jo recordo unes trifulques per les col·locacions en el correfoc de les mateixes colles. Oi que sí? Hi havia debats intensos. Evidentment no era el mateix sortir per la porta de l'Ajuntament el primer a cremar que l'últim. En aquest cas era l'ordre de l'invers.
a l'últim, i per tant nosaltres ens barallàvem. En el fons les persones som així. Ens barallem per això. Doncs aquest ordre era molt important. I el que ens ha deixat el corpus, i jo això ho tinc molt clar, el que ens ha deixat el corpus és una manera d'entendre la festa. D'entendre la festa aquesta, tot i que seguicis processionals en trobem molt més antics que el corpus, i hi ha altres cultures, però a nosaltres concretament el corpus ha sigut una festa que ha sigut tan important en les formes i tan important en les maneres de fer que ha acabat condicionant tota la nostra manera de celebrar el carrer. Tant és així que nosaltres, i a Barcelona especialment, Barcelona és una ciutat de nacional, en certa vida. Agafem la programació d'una Mercè normal, aquest any, no? Si agafem una programació de Mercè normal, veurem quantes cercaviles hi tenim. És a dir, quants actes en una disposició lineal posem al carrer. Això és molt. Ens badem directament. I de vegades, com moltes vegades sense saber-ho, és la nostra manera de celebrar. O aquesta idea constant que tenim de fer les transformacions dels espais, encara en diuen art efímer, o en diem art efímer, aquesta idea constant de que transformem els espais de maneres molt concretes. El cas de Gràcia i de Sants, el cas de Gràcia, per exemple, no sé si la gent de Sants per aquí, però el cas de Gràcia per allà hi ha gent, no? El fet de decorar no ha fet res més que una evolució de les ramades. Al final les acabem convertint en corpòries, al final les acabem fent de càpsules de Nespresso, al final les acabem fent del que vulguis. Però originàriament feien les ramades vegetals. I això nosaltres ho heredem del corpus. Sí que és veritat que nosaltres també vam donar arrel clàssic a les floràlies. Les floràlies eren festes que decoràvem amb flors i ens arriben, els coneixem perfectament com humans. Però nosaltres continuem utilitzant el corpus com aquella font d'inspiració per seguir celebrant avui. Quan es va refer la Mercè, alguns de vosaltres que esteu aquí sou de les persones que hi van participar directament, jo encara hi vaig participar d'una manera com d'espectador i m'incorporo al final de la recuperació i de la invenció de la Mercè, el que fèiem era pintar el que nosaltres trobàvem en documents amb pocs coneixements en aquella època i flipàvem quan llegíem l'Amades i veiem que ens escrivia un processor que aquí ja no existia i que probablement per la societat d'aquella que estàvem vivint en els anys 80 probablement no tenia un sentit per fer-la d'aquella manera, però nosaltres hi vam trobar un sentit transgressor. Per exemple, els primers correfocs que veuen d'aquesta arrel del corpus, els primers correfocs eren realment transgressors. De fet, jo hi ha un article que comparo aquells correfocs primers i els poso a dintre d'un moviment molt més ampli de Barcelona, que són la música lleietana, el Nazario, l'Ocaña, tota aquella transgressió que fèiem al carrer. I de fet, els primers correfocs hi havia un joc amb el públic molt transgressor. Doncs, curiosament, aquesta transgressió ens la porta al corpus. Ens l'acaba portant al corpus. Però el que passa que nosaltres el fem evolucionar aquest punt de quan Comenians agafa i s'inventa una passejada de dracs i bèsties i diables a Barcelona, hi ha un moment que hi ha algú que baixa de la vorera i estableix un joc amb els diables, allà ben avui. I curiosament, aquest joc s'inicia amb aquelles colles que són de l'àmbit més tradicional i que no ho fan, i no segueixen fent. Són les colles. Doncs això, per un cantó això, la idea que nosaltres, la nostra manera de celebrar, el nostre ADN continua estant en el corpus
I també aquesta idea, i parlar una mica la idea també de l'obra. Jo segueixo dient, la nostra festa, normalment es parla de la disbauxa festiva, es parla de la improvisació, de l'espontanietat festiva. Nosaltres, quan celebrem, ho som tot menys espontanis. Ho som tot menys espontanis. I això, però per què? Una cosa és que les festes tinguin una part d'espontanitat. Perquè hi ha una cosa que ens ha dit el Corpus, que això ho explicaré, l'extensió del dimarts, que es diu codi. Nosaltres, com qualsevol comunicatiu, Sí, pero es blanco. la comunicació ha de tenir un codi. Si ara aquesta presentació el que has fet en llatí, jo hauria tingut problemes per seguir-lo, perquè no conec en llatí. No conec el codi. Per tant, necessitem un codi per entendre. Això, com ho podem parlar, el mateix idioma. Doncs amb la festa passa el mateix. Amb la festa passa el mateix. Quan nosaltres ens posem al carrer, Ja, por la mano. té un codi concret per entenem nosaltres. Els festers i els que gaudim de la festa d'aquella festa. Perquè si no l'entenem, no estem celebrant, som espectadors. Som espectadors. I nosaltres som celebrants. Els que estem aquí som festers i els que ara ja ens ho mirem una miqueta més de... ens ho mirem ja una miqueta des de la barrera, ho fem des d'un punt de vista que entenem aquell codi. I ens emociona quan per la Mercè surten de l'església de la Mercè, les que han estat en l'ofici, les autoritats, etc., surten a fora i salten els primers pilars a la plaça, que aquesta no ho podrà fer, el de Gallina, hi ha un codi. Hi ha un codi, perquè si no, no ho entendria, no m'emocionaria. En canvi, m'emociona. I probablement hi ha tants missatges com persones. Quan en el moment que s'acaba l'Eucaristia de la Mercè, els campaners comencen a fer volar campanes que ens estan dient això ara és un moment clau de la festa, s'aixequen els pilars i el seguici es posa en marxa, que aquest seguici, en aquest cas sí que és un seguici molt de Corpus. Aquí hi ha un codi, perquè la gent al mirall ens emociona. I la diferència està, i això ara ho entendreu tots quan dic això, en quan anem a veure una festa que no coneixem de res que no té cap mena de... que no estem cap mena de feedback emocional en la festa, perquè no tenim el codi, que anem a fer turisme en un lloc determinat i no entenem aquella festa perquè no hi ha un denominador comú que ens faci entendre també des de la nostra perspectiva. Parlem de l'estètica. Ai, que era molt maco, però no parlem d'emocions. I en el nostre cas, tot aquest espai emocional que ens ha donat la festa, que en aquests moments nosaltres seguim conreant de la festa, fa 700 anys a Barcelona va haver-hi gent que el va començar a conrear i el va començar a fer evolucionar. No és el mateix el Corpus, les processons de finals del 14 i 15, que són unes processons totalment catequètiques, això sí, espectaculars. És a dir, perquè us feu una idea, les bíblies de pedra les van baixar al carrer, totes aquelles escenes que la gent veia els pantocràtors pintats o aquelles escenes que podíem veure en capitells, etc., de l'Antic, del Nou Testament, etc., els van agafar i els van plantar, perquè entengueu la idea, el procés és diferent. El Raül m'està mirant amb una cara com dient, però perquè entengueu la idea. I es posen al carrer, i es posa des d'una manera, i s'exposa d'una manera teatral. I aquí hi ha un missatge catequètic clar, de l'Antic, del Nou Testament, etc. A partir del segle XVI, la processó a Barcelona evoluciona molt i desapareixen moltes coses i n'apareixen moltes de noves. Desapareix totes aquestes 105 representacions que devien ser espectaculars, i m'imagino els carrers de Barcelona, era un espectacle al carrer, literalment, desapareixen i perd aquest sentit més de bíblia de pedra posada al carrer i és quan realment agafa aquell sentit de representació social
de la societat barcelonina on tothom està dintre la processó representat i on pots veure, molt curiós, perquè aquí parlem dels poderosos i parlem de les confraries, però la processó del Corpus comença amb els orbs, els contrets i els espunyats, que són els orfes, els esguerrats, etc. Això vol dir això, I això vol dir que tothom tenia lloc en aquest seguici de la ciutat. Tothom hi era comptat. Fins a arribar al final, que és l'apoteosi i la custòdia. Per tant, aquesta idea, jo en dic el concepte lineal de la festa, o hi ha gent que en diu el concepte jeràrquic, de fet, encara no ens hem posat molt d'acord en com anomenar-ho, això per entendre'ns, no? També. Jo vull insistir molt en això, no? El Concili de Trent li dona aquest tom a la processó. El Concili de Trent el que fa és endreçar temes que hi havia, i un dels endreços que fan a les processons, no a les de Barcelona, a moltes d'elles, és doncs que va en detriment de determinades representacions bíbliques, etc., perquè no les considera rebeldes, les considera que són passades de moda, perquè ens entenguem. Després, la il·lustració afectarà. Bisbes il·lustrats n'hem tingut. El bisbe Climent era un gran bisbe il·lustrat i precisament és quan comencen les grans prohibicions de determinades manifestacions populars. Un altre tom a la processó. Aquí ja comencen a haver-hi elements, entre cometes, perseguits, com són els gegants, etc., tot el que és el bestiari que acaba desapareixent, però és per un impuls il·lustrat. És per un punt, hi ha un impuls il·lustrat que fa que això, per tant, no és tant que hi hagi una prohibició, perquè sí, sinó que hi ha una evolució del pensament també de la societat. I això ho hem de tenir clar. Al final nosaltres no som un bolet. Nosaltres al final anem evolucionant a mida que també del pensament que hi aboquem sobre la nostra societat. I ja per anar acabant, i després l'última gran festa barroca, per dir-ho d'alguna manera, que ja està fora del barroc, però sabeu que el barroc té unes datacions molt estranyes, no? No tot arreu va ser igual, però per exemple al Barcelona, el 1807, es fa l'última gran festa barroca, que és la festa de beatificació de Sant Josep Oriol. Aquesta festa és un corpus posat, s'agafen els models de corpus que per ells eren els corpus antics, perquè vol dir que ja no es feien, i agafen i torna a sortir tota la patuleia d'entremesos a celebrar la beatificació de Sant Josep Oriol. I aquests entremesos ens aguantaran una dècada, del 1807 al 1816, que desapareixen del carrer. Però també perquè la societat barcelonina havia canviat molt. I decideix, d'alguna manera, eliminar també s'eliminen part dels entremesos de la vida festiva de la ciutat. És a dir, de vegades no tot és tan simple, estem parlant de relacions molt complexes. I sobretot parlem d'ocupació de l'espai públic per transmetre una idea. I això, els diables també ho fem, els gegants també ho fem, nosaltres seguim transmetent, quan sortim al carrer, transmetem una idea. L'important de vegades és saber quina idea volem transmetre. Dit això, jo us emplaço els que vulgueu de veritat, perquè estem a 2:15 ja, estem una hora, us emplaço el dimarts 22, en què farem una xerrada, una conferència, com més participada millor, i intentarem també ser una miqueta transgressors amb tot el que nosaltres fem i mirant-ho des d'una altra manera. I podrem comparar quina relació té el correfoc amb el Corpus i la Fashion Weekend. Doncs potser sí que en té alguna relació. Fins i tot amb els toros, amb les jornades taurines, perquè estèticament probablement estem utilitzant el mateix codi. En parlem. Gràcies.
molt interessant que fa